Hola, bon dia. Avui us explicaré quina és la diferència entre un circuit directe i un circuit indirecte, ja que són els dos tipus principals de circuits que ens podem trobar a l'hora de crear-ne un o a l'hora de dissenyar-ne un. Bé, primer hi ha el circuit directe, el qual, doncs, com el mateix nom diu, simplement apretant una palanca aconseguim que es mogui un cilindre i, doncs, després, tornant-la a pulsar, es torna a moure el cilindre. La prova és que si jo pulso aquí, el cilindre es mourà, i si torno a pulsar, el cilindre es contraurà. Aquesta és la prova de que podríem dir que és un circuit manual, ja que només s'acciona per mitjà d'un pulsador directament. Per altra banda, també tenim el circuit indirecte. Aquest circuit, doncs, com podem observar a la figura, és més compost, té més components, i doncs, la propietat que té és que jo no duc a terme una funció perquè es dugui a terme immediatament, sinó que passa per un seguit de passos i per un seguit de components. Per exemple, si aquí ens fixem, un cop pulso aquí, passa per aquí i ha de pulsar l'altra vàlvula per tal d'expandir-se. Aleshores, què passa si jo torno a clicar? Doncs que es descomprimeix i com que hi ha una molla, doncs retorna. Aquests cilindres són molt més complexos, com ja he dit, i no actuen, són manuals també, però no actuen d'una manera tan directa com els directes. Aleshores, quines són les diferències més importants? Doncs que aquí fem servir dos grups motrius, en canvi en el directe en fem servir només un, i doncs els components que es fan servir, com ja he dit, que aquí per exemple hi ha dues vàlvules distribuïdores i aquí n'hi ha una, simplement. I bueno, si voleu us deixo aquí, us ensenyo un cop més com funciona. Aquí simplement pulses i s'expandeix i tornes a pulsar i es comprimeix. I a l'altra banda doncs succeeix el mateix, però ha de circular per tot aquí per empujar aquest i doncs fer que es mogui el circuit. I si torno a clicar, torna a la seva posició inicial. Bueno, això és tot, i això era una petita descripció de què és un circuit directe i què és un circuit indirecte.